que ens falta potser és ser una mica més valents i, bueno, i aquest resultat de l'octubre, aquest referèndum que vam fer, aquest fet fundacional de la República, que es va revalidar el 21 de desembre amb les eleccions, doncs cal fer-lo valdre. I això s'ha de fer amb polítiques valentes i en això estem, fer un govern que sigui republicà i que no sigui autonomista. Un agraïment sincer per convidar-me avui aquí i poder dirigir-vos unes paraules. Trobo que hi ha molta gent, tot i que m'han dit que no és el dia que més gent hi ha. Una reflexió per començar. 5 mesos. Penseu en 5 mesos de la vostra vida, els darrers 5 mesos de la vostra vida i en tot el que heu pogut fer. A casa vostra, amb els amics, amb els companys de feina, anant a passejar, anant al teatre, anant al cinema. I ara penseu en els 5 mesos de privació de llibertats, de família i d'amics i de companys que els hi han robat al Jordi Sánchez i al Jordi Cuixart, i també a l'Oriol Junqueras i al Quim Forn, i també als 6 exiliats, 5 a Brussel·les i l'Anna Gabriel, que està a Suïssa, a Ginebra. No dic res de nou si començo dient que el grau de repressió que l'Estat espanyol està exercint contra tot un poble és brutal, és enorme. El precedent seria potser la dictadura. Alguns potser us queda prop en la memòria perquè l'heu viscut, però per d'altres és una cosa nova. Mai l'Estat espanyol havia actuat amb tanta violència policial, jurídica i econòmica i psicològica contra nosaltres. Han dilapidat completament l'Estat de dret. Per això tenen 4 presos polítics empresonats. Estan perseguint ideologies. Estan perseguint la ideologia republicana. Estan perseguint a tots aquells que van votar República en aquell referèndum de l'1 d'octubre que mai hem de deixar de reivindicar. Mai hem de deixar de reivindicar que aquell dia ens vam llevar a les 5 del matí, molts de vosaltres segurament també vau dormir a les escoles, demanàveu poder votar i vau defensar amb els vostres cossos davant les porres de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional el dret a vot. Vam fer un referèndum i el vam guanyar. No podem renunciar-hi mai, mai. Recordar també que no només els 28 investigats a la causa del Suprem són els que estan sent perseguits per la justícia espanyola, per aquesta justícia polititzada. De fet, són més de 900 persones les que estan investigades en diferents jutjats, alguns de primera instància. Sé que aquí a Tarragona hi ha gent investigada per delictes d'odi, per delictes de llibertat d'expressió, per defensar el referèndum de l'1 d'octubre, per la vaga general del 3 d'octubre i per talls de carretera del 8 de novembre. És una dictadura. És una dictadura que va contra molta gent. I el missatge seria que ningú pot estar sol. Ens hem de cuidar els uns als altres. No són més importants aquells que estan al Tribunal Suprem que aquells que van al jutjat de primera instància d'aquí de Tarragona, perquè tots, absolutament tots, vam fer tot allò que estava a les nostres mans per fer possible aquell referèndum, per fer possible aquella república. I quan deia que és una dictadura, i abans al manifest n'han fet esment, és una dictadura, i ho sabem des de fa temps, i aquesta setmana amb aquesta sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans, que una vegada més, i ja és la quarta, condenava a l'Estat espanyol dient que aquells delictes que imputava als companys de Girona per cremar fotos del rei eren llibertat d'expressió. Ens estan negant la paraula, ens estan negant poder fer cançons, ens estan negant poder opinar, ens estan negant poder decidir el nostre futur. I davant d'això no podem baixar el cap. Ens hem de mantenir ferms, hem de resistir, tots,
des de les ideologies, diferents ideologies que hi ha en aquest moviment republicà transversal, absolutament tots hem d'anar a una per construir aquesta república. I davant d'aquesta repressió, potser la reflexió seria que aquella revolució dels somriures que tanta gent va plegar amb il·lusió, fent créixer la massa de republicans, d'independentistes, en aquelles eleccions del 27 de setembre del 2015, aquella alegria que hi havia davant del repte d'aconseguir aquesta república, potser va pecar una mica d'ingenuïtat. Potser va pecar una mica d'inconsciència de qui era l'estat espanyol, l'enemic que teníem al davant. I aquell mes d'octubre, després del referèndum, alguns esperaven que el diàleg comencés. I el diàleg, en un context de dictadura, no és possible. Hem anat més de 40 vegades a demanar diàleg. Mai hi ha hagut ningú que s'ha assegut a l'altra banda de la taula, mai hi ha hagut ningú que ha agafat el telèfon per dir: parlem. De veritat us penseu que l'estat espanyol parlarà, dialogarà amb el poble de Catalunya per permetre que s'independitzi i que creï aquesta república? No. Esperàvem també una resposta internacional que no ha arribat. Recordeu aquell 10 d'octubre, amb aquella declaració d'independència que va durar exactament 8 segons per després ser suspesa, i vam mirar cap a la Unió Europea. El govern va mirar cap a la Unió Europea. Nosaltres repetíem: la Unió Europea és un club d'estats que vetlla pels seus propis interessos i no farà absolutament res. I es va demostrar que la Unió Europea no tan sols no va fer res, sinó que ni tan sols ha condemnat la violència de l'1 d'octubre. I aquesta no és l'Europa que nosaltres volem. Nosaltres volem l'Europa dels pobles que viuen lliures, amb tots els drets reconeguts i podent decidir el seu futur. Davant d'això, i des de ara parlo com a exdiputada de la CUP i com a aquesta organització, primer de tot, ni una més. I si n'hi ha una més que és perseguida per l'estat espanyol, tots a una per ajudar-la, per defensar-la, per donar-li suport, per donar-li escalf i per dir-li que no està sola, que mai estarà sola, perquè som un poble unit, alegre i combatiu. La segona cosa: no renunciem a res. Mai renunciarem a res. No ens podem agenollar, perquè quan més cedim, més ens maltracten. Per tant, 1 d'octubre, 3 d'octubre, 8 de novembre, declaració d'independència del 26 d'octubre. Sí, la vam fer el Parlament en pes per tots vosaltres, agafant el mandat popular de l'1 d'octubre. Per què hi hem de renunciar ara, si la vam fer? Cal fer-la efectiva. I ara està de moda dues paraules que són govern efectiu, quan hauria d'estar de moda dues paraules que són govern republicà. No us negaré que quan vaig anar al Suprem tenia por. La por és humana, la por és legítima. El que no pot fer la por és paralitzar l'activitat política. No pots fer política des de la por, no pots fer política des de la renúncia. Has de fer política per les majories, i aquí la majoria es diu 1 d'octubre. Per acabar ja, agafo una frase del Jordi Cuixart, que va dir l'any passat a l'acte que es va fer a Montjuïc, que era també el Pep Guardiola, que va fer uns parlaments. Ell deia:
No tenen prou presons per tanta democràcia. N'hi ha quatre al presó. Jo el que li contestaria ara al Jordi Cuixart, i sé que ell d'alguna manera també ho pensa, és que l'única manera per treure els quatre que hi ha ara, presos polítics que hi ha ara, és, que estan ara a la presó, és amb la República. L'única manera de que surtin de les presons potser és que les omplim. Potser tots nosaltres hem d'estar disposats a no renunciar a la República, a no renunciar a aquest anhel col·lectiu i omplir les presons perquè els presos polítics deixin de ser necessaris per l'estat espanyol. Sortiran... Sortiran només quan el règim del 78 caigui. I no estem sols. Vaga del 8 de març de les dones. Dissabte, els pensionistes. Els companys de Múrcia. La repressió policial del règim que ahir va començar al barri madrileny de Lavapiés. Hi ha molts focus arreu de l'estat espanyol que estan demanant llibertats, que estan demanant democràcia. Unim-nos, amb ells també. És l'única manera de fer tombar l'estaca, si ho fem tots junts, amb tots els pobles de l'estat, amb les institucions, perquè soles no podem, i amb el carrer, perquè sense vosaltres, sense el carrer mobilitzat, sense el carrer actiu cada setmana, ja sigui en concentracions antirepressives com aquestes, ja sigui en altres actes dels CDRs, o de l'ANC o d'Òmnium, ja sigui en un procés constituent on comenci el debat per saber com ha de ser la República que vam votar i que vam proclamar, el carrer és important per a fer avançar les institucions. Per tant, mai deixeu de sortir, mai deixeu de lluitar, perquè si ho feu, deixareu de viure. Moltes gràcies. Gràcies, Mireia, gràcies per venir a Tarragona aquest vespre.